Bona tarda a tothom. En aquests moments el que farem és explicar quins han sigut els millors moments de l'any 2006 des del punt de vista esportiu. Aquests moments els distingirem entre les diferents modalitats del ciclisme, que en té moltes, i els grans moments que ha tingut el ciclisme tant a nivell nacional com internacional. En primer lloc voldria destacar el moment estel·lar de l'any 2006, que ha sigut l'assoliment per part d'Isaac Gálvez del Campionat del Món d'Americana, en el qual, en companyia de Joan Llaneres, van optar al pòdium d'Americana i, d'alguna manera, el fet que tinguéssim la malaurada pèrdua després d'en Isaac era com si diguéssim que es volia despedir de tots en el moment més dolç de la seva trajectòria esportiva. Altres esportistes destacats tindríem també l'assoliment de l'enèsima medalla de Josep Antoni Escuredo, que ens té tan acostumats a assolir medalles tant a nivell de campionats d'Espanya com a nivell de campionats del món, que potser no li prestem tota la importància que es mereix. També caldria destacar, a nivell de ruta, l'assoliment per part d'en Xavier Florencio d'una Copa del Món, la Clàssica de Sant Sebastián, i, sobretot, també l'assoliment per primera vegada a la història d'una etapa en el Giro d'Itàlia per part de Marta Villalhosana. Això tingueu en compte que té molt de mèrit perquè mai en aquest país havíem tingut una noia de la qualitat que en aquests moments té Marta Villalhosana. Un altre fet també molt important en aquests moments en la nostra història esportiva d'aquest any és també la trajectòria que porta l'Helena Casas. L'Helena Casas és una noia que està assolint moltes medalles a nivell nacional i que en aquests moments té el rècord d'Espanya de 500 metres assolit en la Copa del Món a Manchester d'aquest any 2007, però que ja en l'any 2006 va anar a europeus, va anar a mundials i va assolir 4 ors i una plata en els campionats d'Espanya. També hauríem de parlar molt dels corredors del trial, també una modalitat que és cap i casal a Catalunya, que té el seu màxim nivell a nivell internacional a Catalunya i que amb les germanes Amant i especialment en Dani Comas, que en aquests moments ha assolit la Copa del Món de trial de la UCI. I per últim voldria parlar també de l'extraordinari treball fet per les seleccions catalanes de mountain bike, de BTT, tant de rally com de descens, de pista i de trial, que són les millors seleccions d'aquest país a nivell esportiu. En segon lloc, voldria parlar també d'un esdeveniment molt especial aquest any, que ha sigut la creació de l'equip de pista Catalunya Track Team. En els Campionats d'Espanya de l'any 2005 vam assolir uns nivells molt alts i aquests nivells tan alts no es van veure recompensats per part de la Federació Espanyola potser amb els representants que ens mereixíem. I vam trobar que ens quedàvem amb corredors de valua importantíssima sense poder anar a córrer internacionalment en els campionats del món. Això ens va encoratjar a tots, el president el primer de tots, a començar a demanar i a fer possible els fons econòmics necessaris per poder portar a terme un equip UCI de pista. Aquest equip UCI ha estat possible durant el mes de juliol, es va fer una presentació a la Direcció General de l'Esport, va comptar amb tots els màxims representants de la Direcció General de l'Esport donant suport a aquest equip i s'ha competit gràcies a aquest equip en les Copes del Món de Moscou, de Sydney i de Manchester. I, sobretot, el que és més important per nosaltres ha estat el fet de poder participar en el Campionat d'Europa de pista juntament amb la selecció espanyola de pista. En tot moment jo el que voldria dir és que no s'ha competit des d'un punt de vista d'enemistat, sinó que hi ha hagut molt bon rotllo entre la selecció espanyola i la selecció catalana, però sí que també ens ha permès que els corredors catalans puguin participar a nivell internacional amb igualtat de condicions i s'està demostrant que molts dels nostres corredors
doncs cada vegada tenen més importància a nivell internacional a la pista. En quant a la ruta, potser és l'únic aspecte en el qual jo crec que en aquests moments estem passant uns moments baixos. La ruta en aquest país està en un moment en el qual tenim una manca de corredors en la base, especialment en la categoria de cadets i juvenils. Està pujant en categoria infantil, però la categoria júnior és una categoria en la qual en aquests moments tenim una gran crisi de participació. Això fa que d'alguna manera també hagi minvat una miqueta el nivell dels nostres esportistes. En aquests moments, aquest any, hem assolit medalles amb la Marta Vilajosana i amb l'Eric Pedrós en cadets, però en canvi amb les categories de júnior i sub-23 portem una etapa una miqueta més fluixeta. També voldria destacar que a nivell d'èlit hem assolit 4 participants de Catalunya en els campionats del món, que han sigut Marta Vilajosana, Joaquín Rodríguez, José Antoni Fletxa i Xavi Florencio. I també, dins d'aquesta possibilitat d'intentar pujar el nivell, nosaltres hem de lamentar que hi hagin hagut 2 projectes molt encoratjadors, molt forts, molt importants pel ciclisme en ruta d'aquest país, que han sigut l'equip Massi Palafrugell amb Continental i l'equip Futbol Club Barcelona amb Èlits, que malauradament han desaparegut i han creat un buit que, com no el posem ràpidament alguna cosa per poder-ho remediar, ens hi trobarem amb problemes de cara al futur. En quant a les seleccions femenines, el que voldria dir és que estan pujant cada vegada més la importància del ciclisme femení a nivell de Catalunya. Si fa uns anys un 20 o un 25% de medalles totals de Catalunya eren de les dones, avui en dia ja tenim que gairebé un 33% de les medalles assolides per Catalunya són medalles femenines. S'han assolit 6 ors, 5 argents i 7 bronzes. Però, a més, hi ha hagut més de 30 noies que han participat en les diferents seleccions. Caldria destacar, sobretot, a l'Helena Casas, a la Mireia Ban i també a la Cristina i la Sandra Santanya. També voldria destacar la confirmació de l'Anna Nestrosa, corredora del Montgrí, que ha assolit el primer lloc a la general de la Copa d'Espanya de Fèmines. Ja és una corredora assídua de la selecció espanyola, ha participat al Giro d'Itàlia i que, si segueix la seva progressió, molt aviat ens donarà èxits a nivell internacional. Pel que respecta a les seleccions de pista, el que voldria dir és que la selecció de pista en aquests moments és la punta de l'iceberg de la potencial esportiu ciclista de Catalunya. En aquests moments el ciclisme en pista català passa per un moment molt dolç, és la selecció amb més èxits a nivell nacional i, a més, els corredors que estan assolint els millors resultats internacionals també són catalans. I d'alguna manera el fet que en aquests moments parlem de 14 ors, 6 argents i 7 bronzes no és més que dir que en aquests moments el ciclisme català és la punta de llança del ciclisme d'aquest país, d'Espanya. A nivell de mundials cal destacar, com he dit abans, l'or de l'Isaac Gálvez i l'argent del Josep Antoni Escuredo, però és que a més hi van anar 10 corredors més a nivell de campionats del món. I en quant als europeus, també uns altres 10 corredors, a més del Catalunya Track Team, que també va participar i en el qual parlaríem de 15 corredors catalans en els europeus. A més, també parlaríem de la Lliga Nacional de Pista, on Catalunya ha sigut primera en categoria absoluta i segona en la categoria de júnior i fèmines, però caldria dir que a nivell masculí l'equip català va assolir tots els ors, excepte en algun, i en canvi en fèmines va ser Euskadi el que va assolir més ors i es va decantar la balança a favor d'Euskadi per molt pocs punts i d'alguna manera diuen que el potencial fort de pista estava en la selecció catalana. En quant al rally i el descens de BTT, ens trobem exactament el mateix que en la pista. És una especialitat que parla català,
que potser a l'Espanyola no parla tot el català que hauria de parlar, perquè a nivell tècnic i a nivell de corredors doncs no veiem reflectida tot aquest domini que té Catalunya en el mountain bike, però el que sí que hem de dir és que continua sent la millor selecció de BTT de tota la península, amb 24 pòdiums, vam aconseguir 6 medalles d'or, de les quals 3 eren de descens, 8 medalles d'argent i 7 medalles de bronzo. En els campionats del món cal dir que degut al fet que es fessin a Nova Zelanda es va reduir molt la participació de corredors i només hi van anar molt poquets corredors al campionat del món. A pesar d'això, d'aquests poquets corredors que van anar, 5 eren de Catalunya. 2 de rally, 1 de descens, i a més també hi va anar aquest any la Cristina Mascarreras com a guanyadora de la Campionat d'Espanya de marató de BTT. Aquí també cal dir que el primer i el segon i el tercer eren corredores catalanes i en canvi l'espanyola només va subvencionar l'assistència d'una corredora i encara va tenir que anar com aquell que diu amb els seus propis mitjans a córrer el Campionat del món de marató. En els europeus, doncs, aquí sí que ja es va veure, com que estem aquí al costat de casa, doncs es va veure reflectida ja el domini de Catalunya amb 8 seleccionats, Hermida, Lozano, Avilés, Vázquez, Saiz, Guàrdia, Olego, Mireia Buscà. En el cas de la Mireia Buscà volia destacar que la selecció catalana fa unes sortides internacionals per promocionar els esportistes nostres, no? I es va anar a la Copa del Món a Fort Williams, Escòcia, on aquesta noia, la Mireia Buscà, va anar com a selecció catalana i va assolir la 13a posició absoluta de descens. Això va fer possible que aquesta noia hagi començat a pujar esglaons i en aquests moments podem parlar que la Mireia Buscà és entre les 2 millors corredores de descens d'Espanya. També caldria parlar de l'extraordinari paper fet pels júniors en la Copa del Món de Madrid, on Lozano i Oliver Avilés van assolir la primera i la segona posició en el pòdium. En quant al BMX, hauríem de parlar també d'una modalitat que potser no està a tot el nivell que nosaltres voldríem, però que sí que és una modalitat que està pujant molt i molt fort. Els resultats esportius no són tan alts com en altres anys, vull dir que ha baixat a nivell esportiu o de rendiment esportiu, ha baixat una mica, però en canvi la base i el futur ens diuen que pot ser que en un plaç breu la cosa comenci a donar molt bons resultats. Es van aconseguir només 3 medalles als Campionats d'Espanya, però en canvi la selecció ja té un programa propi de treball, ja té un calendari propi de treball i aquest calendari propi de treball té sortides a nivell internacional. En l'any 2006 es va participar, al igual que la pista, en els campionats d'Europa i aquí sí que es va participar com a selecció catalana. És a dir, que la selecció catalana va participar al campionat d'Europa juntament amb la selecció espanyola, la selecció francesa, la selecció belga, la selecció anglesa, etc. També es va participar en la prova internacional indoor a Lyon, a França. I no s'han assolit grans resultats, però l'experiència acumulada pels joves corredors de BMX ens fa pensar que la cosa pot anar força bé en un plaç bastant breu. També cal destacar molt l'organització aquest any a Terrassa del primer BMX internacional de Barcelona, una prova que per primera vegada es fa a Catalunya, oberta a tots els països del món, i que ha tingut una molt bona participació amb corredors americans, belgues, francesos, holandesos, alemanys, etc. En quant al trial, com deia al principi, doncs és una modalitat que parla català i que en aquests moments, igual que la pista, igual que el BTT, és una modalitat totalment dominada per Catalunya. S'han assolit ni més ni menys que 11 medalles als Campionats d'Espanya, 3 d'or, 4 d'argent i 4 de bronzo, i a més ha sigut la selecció primera del medaller. En els mundials, també, com que els mundials també van ser a Nova Zelanda, només es va poder portar a 4 seleccionats, a pesar que podien haver-hi anat molts més.
I cal destacar l'argent i el bronze assolit per les germanes Avant. En quant als europeus, aquí es va aconseguir un or i un bronze per part de la Mireia Avant i del Dani Comas. També hauríem de destacar molt el fet d'en Dani Comas, com a guanyador de la Copa del Món UCI, com he dit abans, primer del rànquing UCI a més, i també la forta promoció que té la base en aquest esport. L'Alba Villegas va quedar segona als Jocs Mundials de la Joventut i, a més, moltes de les medalles que s'han assolit a nivell dels campionats d'Espanya són de categories petites. Això vol dir que en un plaç molt breu de temps tindrem els pòdiums de les categories màximes ocupats per corredors catalans. Una altra modalitat que també ha tingut una gran tirada aquest any i parlaria de la selecció catalana de ciclocross. Encara que el ciclocross parlaré d'aquest any 2007 perquè és una categoria, una modalitat que es desenvolupa durant l'hivern. I llavors parlarem d'aquest hivern 2006-2007. Aquest any, a més de tenir una Copa Catalana de ciclocross de màxim nivell, els corredors també han sigut de màxim nivell. S'han assolit en els campionats d'Espanya uns resultats que no s'havien assolit mai a la història de Catalunya. S'han assolit 2 ors per part d'Hermida i Lozano, un argent per part d'Hermes González i un bronze femení amb l'Alba Díez. A més, als mundials hi han anat 3 corredors catalans, l'Hermida, el Lozano i el Requesens, un de cada categoria, un èlit, un sub-23 i un júnior. Una de les coses a potenciar del ciclocross és la seva participació a nivell internacional. Aquest any la selecció de ciclocross només ha participat a l'estranger, a França, on va aconseguir el primer, el segon i el tercer lloc per part d'Armero, Carnicer i Penya, però també ha participat a Ispaster i a Mújica i a València, on es va guanyar per equips. En quant a les classificacions de la Federació Espanyola per federacions, tindrien que Catalunya és primera en totes les modalitats gairebé de BTT. És primera amb la modalitat de ruta femení. És la millor federació en pista, tant en júniors com en èlit i sub-23. I també és la millor federació en trial. En quant al medaller de seleccions catalanes, diríem que enguany estem amb la línia d'excel·lència que portem en els últims darrers 10 anys. O sigui, estem al voltant de les 80 medalles des de fa més de 10 anys. Vam tenir 2 moments extraordinaris que van ser l'any 2002 i l'any 2004, però aquest any 2006 també estem dins de la línia de 85 medalles, 42 medalles a la pista, que potser és un dels moments més dolços del ciclisme en pista, 24 en el BTT, 5 en ruta i ciclocross, 3 en BMX i 11 en trial. Per seleccions autonòmiques, Catalunya és la selecció que més medalles ha assolit en tots els campionats d'Espanya. N'hem assolit un total de 66, mentre que a darrere ve Euskadi i Madrid en 43 i 33 respectivament. Catalunya ha tingut 24 ors per 13 d'Euskadi i 12 de Madrid, és a dir, gairebé el doble que Euskadi i Madrid, o més ben dit, com Euskadi i Madrid juntes, Catalunya. Per últim, voldríem parlar d'un programa que ja fa uns quants anys que funciona, que s'està intentant desenvolupar i que jo sé que aquest any 2007 tindrà un reforçament molt important, i és el pla de promoció de ciclisme a les escoles. Hem d'intentar fer entrar les bicicletes a les escoles per millorar la base i d'alguna manera d'així continuar amb aquest potencial que estem tenint a nivell d'alt rendiment. Aquest any tots vosaltres teniu un llibre nou, un DVD nou, en el qual s'explica com introduir el ciclisme en les escoles d'una forma encara més didàctica que el primer llibre que es va fer del crèdit variable. A més, s'ha fet a un nivell més entenedor perquè també pugui servir pels centres de primària. I aquest material didàctic, d'alguna manera, ens ha de fer possible que comencem a crear el que era una assignatura pendent dins del ciclisme, que són els Jocs Escolars de Ciclisme. Enguany, la nostra intenció és intentar que els Jocs Escolars de Ciclisme siguin una realitat. Per això s'ha creat el portal ecobicicleta.com, en el qual podeu trobar les classificacions i les diferents proves que es fan tant al Vallès com al Baix Llobregat,
com el Tarragonès i, a més, doncs dir que hi ha uns punts on aquesta feina ja ha estat traient molts resultats, com és el cas de Terrassa, on el Consell Esportiu Comarcal hi dona una gran força en el ciclisme, i en aquests moments tenim més de 500 nens de secundària i més de 900 nens de primària que participen als Jocs Escolars de ciclisme. Això també es veu reflectit en el circuit de Terrassa, on en aquests moments tindríem que gairebé el 50% de les llicències d'infantils de la nostra federació són de l'àrea d'influència de Terrassa. Això ha estat possible gràcies a la col·laboració dels Consells Esportius Comarcals, de la Diputació de Barcelona, de la Federació de Pares i Mares de Catalunya, del Gremi de Botiguers, dels diferents ajuntaments on es col·labora, dels clubs i escoles de ciclisme, així com també algunes botigues de ciclisme, i també, com és natural, a la participació i a la col·laboració dels diferents IES i centres de primària que fan possible la introducció del ciclisme en les escoles.